Hemos venido aquí a la Sagrada Familia a disfrutar pues de la belleza que tiene. Está muy bonito los colores y todo, está linda, linda. Aquesta és una iniciativa que té Sagrada Família des de fa 3 anys per apropar-nos a diferents entitats socials i a col·lectius vulnerables. Llavors, en aquest cas molt concret, amb el lloc de la dona, la idea és donar a conèixer la basílica transmetent un missatge d'esperança. I això com ho fem? Ho fem a través d'aquesta visita que nosaltres anomenem el Temple de la Llum i que té la voluntat d'explicar el projecte de Gaudí a través de fer un itinerari on la llum és el fil conductor i d'alguna manera és una metàfora de com la vida et pot donar noves oportunitats. Nosaltres, el 2022, vam atendre 631 dones. Visites com aquestes és inclusió, és sociabilització, és compartir. També són moments en què nosaltres estem totes juntes i compartir aquests moments significa molt a nivell social. També en un lloc tan important de Barcelona com la Sagrada Família, que és una icona de la ciutat, poder anar-hi, entrar, és una inclusió a la ciutat. I també des del taller Dona Colos, que hem pogut fer les roses de Sant Jordi per Sagrada Família, és un altre projecte en el que continuem en la nostra missió i els nostres valors. El que hem volgut és també transmetre una sèrie de valors amb aquesta acció que d'alguna manera utilitza l'art com a teràpia. I elles descobreixen d'una banda la seva capacitat creativa, fent un taller que nosaltres els hi proposem, però també nosaltres ens nodrim de tota aquesta experiència pròpia. De aquí salgo con paz, salgo con esperanza, salgo con esa pasión de saber que podemos dar amor a otros a través de lo que podamos crear, pensar y dar. Sigamos soñando, sigamos creyendo y no dejemos de crear.